En aquesta qüestió n'hi ha uns que nosaltres no hem de fer res perquè es produeixi. El sol, aquest és el primer. I què fa el sol? Pues, fa la hidròlisi de l'aigua. Bueno, amb l'energia que agafes del sol separa l'hidrogen de l'oxigen. Exacte. I per això fa que es produeixi energia i el cotxe. Podeu repetir? Sí, però ara et pots recordar un moment, sisplau? Gràcies. Pots repetir, Mercè? A veure, digueu vosaltres, perquè... És que no m'he enterat molt. Primer es produeix energia amb els rajos del sol i les plaques solars. Aquesta energia fa que es fa la hidròlisi de l'aigua, és a dir, que separa l'hidrogen de l'oxigen. I amb l'energia que es produeix d'això podem emmagatzemar. Podem emmagatzemar-la aquí el cotxe i llavors el cotxe funciona. Però falta una cosa, Ja. No, falta un pas. Ja. Falta un pas. Pas. Falta un pas. Primer també hi ha una reflexió a fer que passa la placa. La placa, si està sense sol, doncs està tranquil·la, diguéssim. Per què no? En el moment que rep el sol, els seus electrons d'alguna manera es descol·loquen. És una estructura especial composta de silici, etc. I diguéssim que els electrons canvien de forma, podríem dir,